Els regidors no-adscrits de Berga critiquen durament els pressupostos presentats per l'equip de govern de la ciutat i diuen que el consens que proclama CiU no existeix, ja que per ser participatius s'hauria d'implicar els ciutadans en la seva elaboració, un fet que CiU no ha tingut en compte, segons els regidors no-adscrits. Tot i el que consideren fals procés participatiu, els regidors d'Impuls han aportat unes quantes propostes, com l'increment de les aportacions de l'Escola Bressol i de Música, una partida per elaborar un pla de tresoreria anual i una altra partida per ajudar a fer possible una exposició antològica del mestre Joan Ferrer. Pels regidors no escrits, tot i acceptar aquestes propostes, no es pot parlar de consens i la discrepància segueix en la forma i el fons dels pressupostos municipals, que haurien de ser qüestionats partida per partida, pensant en la generació d'ingressos. Per ells, Berga necessita un pressupost des de zero que prioritzi partides i que tingui en compte la veu i la participació directa de la ciutadania.